molta coherència de vida, en el sentit que tot el que està escrit, en la mesura en què després el pot portar a la pràctica, doncs, el porta. Jo crec que en una gran generositat i solidaritat, però a més és també una persona assequible i dialogant, una persona afectuosa, sincera. No sé quan parla del Barça, quan parla del futbol, ara parlarem, perquè crec que sempre hi ha uns foscos, sempre les persones faltaria més, si no seria... I finalment jo crec que, o jo l'he considerat un mestre, perquè deixeu-me també que digui que un altre dels grans mestres meu, Paulo Freire, doncs jo l'he vist sempre com una mena de denominador comú, que es deia l'aritmètica, que era aquest nombre que servia, diríem, per fer de pont, de divisor entre altres, la rebel·lia, l'obligació de conscienciar, d'utilitzar l'educació com una transició de consciència, diríem, a estadis menys ingenus o més crítics o més revolucionaris, perquè no? La dialèctica, el compromís, l'esperança, crec que diria en Terri, doncs és educar l'esperança, diríem, i educar l'esperança és una gran obligació, diríem, de tota la gent que vol una altra societat, una crítica, etc. Diríem, clar, tots aquests elogis, diríem, el que passa és que, sobretot quan es ponderen, com dic, en la valentia, en la sensibilitat de Fan Terri, podríem arribar a pensar que poden arribar a ser perillosos. Ell, de fet, utilitza que jo també verbalment l'he escoltat alguna vegada. Per exemple, a la pàgina 201, que és l'última que he recollit, i no vull donar idees. Clar, quan fa un raonament tan rodó i tan contundent, i a més, deixa, no recordo ara la pàgina 201, però és fàcil, si permeteu, de seguida el localitzo. Sí, quan parla de religió a l'escola, doncs està parlant de que la religió no ha de formar part per ella mateixa d'una assignatura estricta, perquè diu, clar, l'argument sempre és, home, forma part de la cultura, de la creació del pensament, etc. Però, diu, els exèrcits i els militars han estat també molt importants al llarg de la història, però no cal pas que es presentem en una assignatura independent. I no